20 carrosses, més de 500 persones que han participat en diferents rols dins de les cavalcades, uns 4.000 quilos de carmel sense gluten. Ja fa anys que això ho estem fent perquè hi ha nens amb intoleràncies, doncs aleshores més de 4.000 quilos de carmel sense gluten, i si el temps acompanya, que esperem que s'aguanti així, doncs penso que anirà tot com cada any sense cap incident.